Hola Little Big Genius! Avui parlarem sobre la ciutat de Babilònia i la religió. Una de les ciutats més importants de la regió de Mesopotàmia va ser Babilònia, una paraula que significa porta dels déus. Recordem que cada ciutat era una ciutat-estat, amb un govern independent. Babilònia va ser una de les ciutats més desenvolupades i pròsperes del món antic. Es va situar on actualment anomenem Orient Mitjà i es coneixia com l'antic imperi de Babilònia. Va ser una ciutat amb grans edificis que van marcar un abans i un després en l'edat antiga. Era una ciutat envoltada per grans muralles, construïdes sobretot amb maons, que la protegien de possibles enemics. Alguns dels edificis més importants eren la porta d'Ishtar, que era l'entrada principal a la ciutat, d'un color blau intens i decorada amb figures del drac de Marduk, que era el déu de Babilònia. Els jardins penjants, una de les 7 meravelles del món antic. Es creu que van ser construïts pel rei Nabucodonosor II com un regal per la seva esposa Amitis, que venia d'una regió muntanyosa i així li recordarien a casa seva. I els zigurats, que són temples dedicats als déus, com les nostres esglésies. Eren grans edificis construïts amb maó que tenien forma similar a una piràmide i sobresortien per sobre els edificis de la ciutat, ja que tenien l'objectiu de tocar el cel. Comptaven amb unes escales o rampes que arribaven fins a dalt de tot, on hi havia un petit temple on es creia que els déus dormien a la nit. Els primers zigurats es van construir a Ur, que era la capital de Sumèria, la primera civilització. Es creu que un dels zigurats de Babilònia feia uns 90 metres d'alt, que és el doble del que fa l'Estàtua de la Llibertat de Nova York. En aquests temples, qui tenia més poder eren els sacerdots, una de les persones més influents de la societat, ja que aquests representaven a Déu a la Terra i això li atorgava poder i coneixement. Si ens centrem en la religió, la civilització de l'antiga Mesopotàmia era politeista, el que vol dir que creien en més d'un déu. En la seva cultura, cadascun dels diversos déus eren responsables de diverses àrees de la vida i es representaven en formes humanes. Els ciutadans visitaven els temples en els quals podien resar i els feien ofrenes com per exemple animals. A més, en alguns temples es podien trobar estàtues de persones resant, de manera que els ciutadans quedaven representats sense haver de ser al temple presencialment. Aquestes estàtues han demostrat que a Mesopotàmia ja col·locaven les seves mans juntes per resar, igual que fem avui en dia. Alguns dels déus eren Enki, que era el déu de l'aigua fresca, les entremaliadures i l'artesania, Ishtar, que era la deessa de l'amor, la guerra i del planeta Venus, i Marduk, que, com hem dit, era el fundador de la ciutat de Babilònia. En resum, una de les ciutats més importants de la regió de Mesopotàmia va ser Babilònia, situada on avui coneixem com Orient Mitjà. Alguns dels edificis més importants de Babilònia van ser la porta d'Ishtar, els jardins penjants o els zigurats. I els ciutadans de Babilònia i de Mesopotàmia eren politeistes i adoraven els seus déus, els zigurats, grans temples en forma de piràmide on dormien. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!